Hola, en aquest tutorial veurem com fer una còpia de seguretat dins d'un curs Moodle 4.1. Per fer la còpia de seguretat hem d'anar on posa Més, clicar a Reutilització del curs i a Còpia de seguretat. Ara mateix ho veurem dins de la plataforma Moodle de l'escola. Aquí jo ja tinc oberta la meva sessió i tinc marcat els meus cursos. Seleccionaré aquest curs, que és un curs que està pràcticament buit, de manera que la còpia es farà molt ràpidament. Si és un curs que té molt de material, òbviament la còpia trigarà més. Aquí estem a la part central del curs. Al costat de curs posen els paràmetres, participants, qualificacions, informes i més. Hem d'obrir aquesta pestanya on posa més i hem d'anar cap a sota on posa reutilització del curs. Cliquem a reutilització del curs i s'obre la següent finestra. A l'esquerra tenim una altra pestanya per obrir. Quan obrim aquesta pestanya veurem que tenim 4 opcions molt importants. Tenim la possibilitat d'importar materials d'un curs a un altre, la de fer còpies de seguretat, restaurar un curs i reiniciar. Ara clicarem a còpia de seguretat. Per fer la còpia de seguretat tenim aquests 5 passos, però es fa de manera automàtica tot. Dins de la configuració de les còpies de seguretat ja està desactivat per defecte, està ja predeterminat tot el que té a veure amb els registres d'usuaris del curs anterior. Els detalls de progrés de l'usuari, l'historial de qualificacions està desactivat perquè no ens interessa guardar aquesta informació que ja és passada. Podem saltar al pas final i fer la còpia de seguretat o podem anar a següent i aquí surten els paràmetres de l'esquema que ens permet seleccionar, desactivar un tema en concret. Si no vull tenir el tema 10 dins de la nova còpia de seguretat, es pot desactivar aquí. I següent. Aquí estem a la part de confirmació i revisió, posa el nom del fitxer, controlem que estigui tot bé i cliquem a Fes la còpia. Com veieu, es fa molt ràpidament perquè és un curs que no té gaires materials encara. El fitxer de còpia de seguretat s'ha creat amb èxit. Si teniu un curs amb molts materials, trigarà més en fer-se la còpia, però s'ha d'esperar. Continua. I aquí ens trobem dins de l'àrea privada de còpies de seguretat de l'usuari. Aquí teniu el nom del fitxer i normalment posa sempre la data, és el dia 29 d'agost del 23. És important controlar la data perquè així tindreu sempre la còpia més actualitzada per restaurar el curs, en cas que vulgueu restaurar un curs antic. Ara s'ha de baixar aquesta còpia de seguretat i la heu de guardar dins del vostre ordinador o dins d'un pendrive. Guardar. Una vegada que ja està baixada la vostra còpia de seguretat, heu d'anar a Gestiona els fitxers de còpia de seguretat. I aquí, aquest pas és molt important, heu de clicar dins de la vostra còpia de seguretat, que ara mateix està guardada dins de la plataforma Moodle de l'escola, i la hem de suprimir. S'ha de suprimir perquè si no, no tindrem espai per crear cursos nous o per treballar dins el nostre Moodle. Suprimeix, OK, i desa els canvis. Ara ja està esborrada la còpia de seguretat. Així que aquí es troben les informacions importants per fer la còpia de seguretat. Heu de clicar a Més, a Reutilització del curs i Còpia de seguretat. I va tot d'una manera molt automàtica.
Per últim, repassem 3 indicacions importants a l'hora de fer còpies de seguretat. La primera és feu les còpies de seguretat sense dades d'usuari. Aquestes estan ja desactivades per defecte. Segon, descarregueu i esborreu les vostres còpies del Moodle. Ja? És molt important descarregar els fitxers de les còpies de seguretat al vostre ordinador i esborrar-les de l'espai Moodle, per tal de no exhaurir ràpidament la quota que tenim de disc disponible. I per últim, us recomano fer les còpies de seguretat a la nit o a primera hora del matí. Quan la càrrega dels servidors és més baixa, es tenen menys problemes per fer les còpies i va molt més ràpid. Aquestes serien les informacions més importants sobre com fer una còpia de seguretat dins de la plataforma de Moodle 4.1. Un salut, adeu.